la recta final d'aquest simposi que ens té reunits així 2 dies i per al botó final de cloenda tenim el plaer de poder compartir aquesta sessió amb Laura Borràs, que ens visita des de Barcelona i que s'ha especialitzat en la difusió de la literatura en els entorns digitals. Fa molts anys que ens coneixem, des d'allà pels anys 90, quan ella llegia la seva tesi sobre les formes de la follia a l'edat mitjana. Des de llavors, ja des ho comentàvem, ha fet tantes coses que sembla que ha tingut 2 vides en aquests 14 o 15 anys. Laura, suposo que ho sabeu, però si no ho torno jo a dir ara un poquitiu, faré un brevíssim resum d'algunes coses. És professora de la Universitat de Barcelona, on ensenya teoria de la literatura i literatura comparada. És professora d'un màster, és directora d'un altre, sempre tot relacionat amb la literatura i els entorns digitals en què es pot difondre. També dirigeix un grup d'investigació, un grup de recerca que es diu Hermenella, en el qual també estudia els estudis literaris i la relació i la difusió a través de les tecnologies digitals. En relació amb aquesta tasca i aquesta línia d'investigació tan important, té moltes publicacions de les quals esmentaré només una o dues, com per exemple el seu treball Literatures digitals i aproximacions teòriques, o el territori hipertextual, lectura i ensenyança, o el per què llegir els clàssics avui, que vam estar comentant ahir breument. Però no només desenvolupa aquestes tasques acadèmiques, sinó que també exerceix com a membre del jurat de premis literaris tan importants com el Sant Jordi de novel·la, el Ramon Llull i el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Treballa i col·labora en diversos mitjans de comunicació i des del 2013 és ni més ni menys que la directora de la Institució de les Lletres Catalanes. Crec que podria estendre-me molt més contant d'una manera més pormenoritzada els mèrits que té, però amb el que acaba de dir ja podeu imaginar-vos quina és la trajectòria de Laura. Per tot plegat i perquè, com us dic, ens uneix un afecte des de fa molts anys, m'alegra molt poder estar en aquesta taula avui presentant-la i sense res més li deixo la paraula a ella, que és la protagonista de la secció. Gràcies. Moltes gràcies, Marinela. És un plaer que m'hagis pogut presentar i hem reprès aquest contacte de fa tants i tants anys, sí, amb unes quantes vides potser laborals entremig. I és un plaer tornar a Alacant, sempre ho és, venir a aquesta terra plena de llum i plena de tantes experiències relacionades amb l'ensenyament com les que s'estan vivint en aquest simposi, que agraeixo molt als organitzadors que hagin tingut l'amabilitat de convidar-me a cloure. Començar quan ja representa que gairebé tens la pressió d'haver d'estar acabant és una mica angoixant, però intentaré que en algun moment puguem relaxar-nos i espero que amb aquestes paraules amb les quals jo reflexionaré en veu alta sobre les mateixes qüestions que ens preocupen a tots els que ens dediquem a l'ensenyament en un o altre àmbit de l'escola, de la universitat, etc. Fixeu-vos que el títol de la ponència és Quo Vadis, ensenyament, cap a on anem, cap a on hem de portar la tasca que tots duem a terme, i una afirmació al segle XXI, recursos digitals. Si volem connectar amb els nostres estudiants, si volem portar-los cap allà on nosaltres pensem que val la pena que vagin, hem d'utilitzar els mateixos llenguatges, el mateix entorn en el qual ells se senten còmodes, perquè si no hi ha una experiència vinculada amb una sensació de plaer per moltes coses, plaer estètic, plaer ètic, podem donar-hi moltes dimensions, difícilment aquest aprenentatge serà significatiu al llarg de la seva vida. Vivim una vida super, multi, hiper, interconnectada. Poseu-li tots els prefixos que vulgueu. Ahir mateix un company meu, un professor brasiler, João Matar,
feia aquesta fotografia en el qual deia urgente, en portuguès, homem é flagrado observando o mundo. Atenció, què passa? Un home que no està mirant el seu telèfon. Ho veieu? Que tota la fotografia són tot de gent esperant el tren i només una única persona de tots els que ell té al seu costat té la mirada mirant el paisatge o mirant el món, mentre que tots els altres estan en un altre lloc. Aquesta sensació d'ubiquitat, de simultaneïtat de la vida que vivim en una dimensió directa i la vida que vivim en una altra dimensió virtual. Al costat d'aquesta fotografia d'ahir mateix a São Paulo poso jo, sempre torno als clàssics, vinc dels clàssics i vull anar a parar sempre als clàssics, T.S. Eliot, l'autor del Big Bang més espectacular de la poesia moderna, té en aquest poema, diu: on és la vida que hem perdut mentre la vivíem? On és la saviesa que hem perdut en el coneixement? On és el coneixement que hem perdut en la informació? Podem fer-nos aquestes preguntes traslladades al nostre context pensant en l'ensenyament, pensant en la vida que portem, pensant en els recursos que tenim per la vida que portem i com la projectem a l'aula. Que serveixi aquesta divisa per endinsar-nos en el que us proposo que desenvolupem. Vivim en un estat d'emergència. En el món de l'ensenyament de fa molt de temps i probablement és una emergència nacional en molts sentits. Emergència és un concepte que en realitat remet a un intent de buscar una situació d'ordre en un context de caos o de desordre. Quan l'any passat es va publicar aquesta notícia que la Universitat de Barcelona tancava l'únic grau de Filologia Romànica de l'Estat, els telèfons sonaven, què ha passat? Hem tancat un grau de Filologia. Perdonin, no s'ha mort de mort natural. Era la crònica d'una mort anunciada. Jo, precisament, a l'any 94, crec que vaig assistir a una de les primeres reunions en les que se li donava ja el cop de gràcia a la filologia romànica, quan en lloc de fer assignatures o plantejar l'ensenyament d'assignatures, intentant engrescar els estudiants que quan dius filologia romànica potser no saps si és dels romans o de què estem parlant, perquè això passa d'aquesta manera, tan dramàtica com us dic, dèiem, no ensenyarem la literatura dels cavallers de la taula rodona, per exemple, i parlar de Chrétien de Troyes i fer-ho d'una manera... No, posarem comentari de textos filològics romànics 1, comentari de textos filològics romànics 2, comentari de textos filològics romànics 3. I a la de 1, 2, 3, uns anys, la inèrcia típica, pam, es tanca. Es tanca i llavors tots patim, a mi em va doldre especialment perquè jo soc llicenciada en Filologia Catalana, però doctora en Filologia Romànica i per tant és molt dramàtic veure, i llavors tots ens lamentem, però potser si féssim alguna cosa en el durant no arribaríem, si intentéssim connectar amb els estudiants en lloc de foragitar-los, potser no arribaríem a l'extrem de tancar llicenciatures com aquesta. L'emergència pot ser negativa, com aquesta que jo esmentava, també pot ser, i és un concepte que està utilitzant-se darrerament, de fet ho fa servir un company, el David Heckman, en l'Electronic Book Review, l'any passat va publicar un article que es deia Literature in a State of Emergence, la literatura en un estat d'emergència. Ell es referia a la literatura digital, però parla justament d'aquest concepte d'emergència benigna, com dient, també molta gent ha acabat adoptant tot allò que ve del digital com si fos un pas inevitable al qual estem arribant perquè vivim en l'època de l'era digital. Sovint contraposem, arribats a aquesta era, tecnologia amb literatura. I res més lluny de la realitat. El llibre és una tecnologia, és una màquina molt sofisticada, el que passa que ja no la considerem com una màquina perquè la tenim absolutament interioritzada i segurament un dels motius per als quals hi ha hagut tant de rebuig a l'hora d'incorporar les tecnologies al món de l'ensenyament, de la literatura i de la literatura mateixa és perquè estem absolutament centrats en una idea, també tecnològica com és la de l'objecte llibre, però que ja no percebem com a tal. Els que som medievalistes i venim d'abans del llibre sabem que hi ha diversos suports i el llibre n'és una maquinària molt perfecta, però que la tecnologia ens pot ajudar a veure una perspectiva més àmplia en perspectiva cronològica.
Es parla molt de les digital humanities, de les humanitats digitals, i una de les qüestions sobre aquest tema o aquest concepte emergent també s'hi posa èmfasi, és que les humanitats haurien de demostrar quines contribucions són encara rellevants des dels seus àmbits per la societat i com això es pot fer visible en l'era digital, perquè sembla que les humanitats hagin quedat en un àmbit, i la literatura hi va allà dins, de gairebé arqueològic, amb molta pols i una cosa gairebé morta, quan res més viu que el que es produeix quan ens interpel·la un llibre, i és igual, podem dir que Homer és el nostre contemporani, clar que ho podem dir, perquè és el nostre contemporani quan l'actualitzem amb l'acte de lectura, i aleshores el llibre ens remet a la vida. L'Adam Kirch, que és un dels detractors del concepte de les humanitats digitals, és un dels que es reivindica com a ludita. El ludisme, sabeu que va ser aquella reacció dels obrers que amb la revolució industrial van veure com les màquines els hi prenien llocs de treball. Llavors entraven a la nit a les fàbriques i picaven amb martells a les màquines, les treien cargols perquè no funcionessin, perquè veien que era la seva amenaça laboral, que els hi prenien els seus llocs de feina. També molts professors això ho pensen, no els hi doneu entrada als ordinadors, perquè els ordinadors ens acabaran prenent la feina, els professors. I jo, quan sento això, penso, si tu penses que un ordinador podria fer la teva feina, podria ser substituït per una màquina, mereixeries ser substituït per una màquina. Perquè no hi ha màquina que pugui substituir l'acte docent, el directe més radical i més intens que es pot produir en un acte d'ensenyament, que esperem que després es reprodueixi en un aprenentatge pels estudiants. I ell reivindica que la millor cosa que podrien fer les humanitats en aquest moment no és abraçar tota aquesta situació digital, el tsunami tecnològic. Tsunami és una paraula molt eloqüent, ens diu molta informació aquest senyor parlant de tsunami, perquè un tsunami és una catàstrofe, natural però catàstrofe, i el tsunami arriba, ho arrasa tot, però, ai las, un dia, afortunadament es retira. Després potser no reconeixem res del paisatge per al qual ha passat el tsunami, però el tsunami es retira. Doncs la tecnologia no ha vingut per retirar-se, és a dir, que internet ha vingut per quedar-se. Per tant, ell parla en aquest llenguatge que diu molt de la perspectiva des de la qual ens parla, diu sinó que hauríem de resistir, ho hauríem de criticar, i diu això no és ludisme, és responsabilitat intel·lectual. Fixeu-vos en quins termes està col·locant el debat. I fins i tot és molt interessant analitzar el seu discurs quan diu la veritat és que si ara llegir online és el substitut de llegir en paper, aleshores potser no ens hauríem de concentrar en digitalitzar els llibres, sinó en preservar-los i fer-los circular més eficientment. I jo li pregunto, i què es pensa que és, senyor Adam Kirch, la digitalització de llibres, sinó preservar-los i fer-los circular més efectivament? Per tant, fixeu-vos com trobem paraules, fins i tot, que ja ens mostren aquesta prevenció que té un punt com d'irracional. Per tant, la responsabilitat intel·lectual a la que ell apel·lava és justament tot el contrari, és un exemple d'irresponsabilitat. I fixeu-vos, si les imatges poden fer les imatges la feina que fa un discurs complex. Ara mateix veníem de sentir parlar de book trailers i se'ns deia, l'Encarna deia, hem de treballar el codi escrit, ara estem treballant també el codi oral, i per quan treballar el codi visual? Perquè clar, aquestes tres maneres d'entendre la comunicació són les que esperen els nostres estudiants a l'altre costat. I aquí ell parla que les imatges no poden fer la feina, la mateixa feina que un discurs complex, com això suposa que parla des de la simplicitat del llenguatge audiovisual. I aleshores diu, seria un error molt gran moure l'escriptura del centre d'una educació en humanitats. Hi ha una por gremial a desaparèixer i són aquests sentiments d'angoixa i suposo que en algun moment poden ser molt legítims, però una de les preocupacions del senyor Kirch parla de l'erosió de la literatura vinculada a la cultura impresa. Aquesta erosió, jo m'agradaria que ell pogués entendre que submergint-se en tots els recursos que permeten a les tecnologies digitals, en lloc d'anar perdent pistonada, podríem utilitzar tots aquests recursos per col·locar-los altre cop en el centre del discurs, en el centre de les maneres de fer. I aquí la reflexió que li feia en un article del New Republic contestant a l'Adam Kirch deia només hem de veure com els estudis relacionats amb el cinema i la televisió
van començar en els estudis de llengua i literatura i es van separar, perquè cada cop van esdevenir més grans. La qüestió és aquesta separació dels sabers quan els temps en els que vivim reclamen una integració cada cop més gran d'aquests sabers. Jo vull recuperar, he esmentat la crisi de la Facultat de Filologia i el Departament de Filologia Romànica amb el tancament d'un grau de romàniques. A la UB durant uns anys teníem una instrucció d'una persona que coordinava una assignatura que ens feia llegir textualment i en veu alta a la classe aquesta recomanació. Cal fer servir tan poc com sigui possible els mitjans audiovisuals, que almenys en aquesta assignatura la paraula sigui sobirana. I això també indica que sembla que la paraula només sigui la paraula impresa. La paraula pot tenir, de fet té altres dimensions. L'oral, òbviament, però és que el discurs audiovisual és un discurs també de naturalesa lingüística. Jo responc sempre, tranquil·litat, no ens poséssim pas nerviosos, perquè això és el pitjor que ens pot passar. I hi ha respostes per a la gent que pensa així, i jo sempre penso que la millor manera de respondre és amb exemples i amb experiències, els resultats de les quals són enriquidores per tots els dos costats, diríem, de la perspectiva. Vull posar-vos un exemple on la paraula és sobirana i la paraula viatja a través del llenguatge audiovisual i on la paraula viatja a través del llenguatge cinematogràfic, perquè sigui la culminació, diríem, de totes aquestes diverses potencialitats de llenguatge. Em refereixo a la 9ª Simfonia de Beethoven, basada en un text literari de Schiller. Tots segur que teniu present l'himne a l'alegria, l'Oda a l'alegria de Schiller, està incrustada, forma part, és el que vertebra. Beethoven era un gran lector de Goethe i de Schiller, i en la 9ª Simfonia, que va trigar entre 8 i 10 anys a treure-la després de la 8ª, per tant una obra mestra a la qual ell va dedicar-hi els últims anys de la seva vida i que realment ha acabat tenint una transcendència importantíssima, ell col·loca en el centre el text de Schiller i fa addicions perquè ell dialoga amb Schiller i aquest diàleg és a la base d'aquesta amplificació musical del text. No pretenc que el llegiu, podeu trobar-lo a tot arreu, però va ser un dels moments que va representar un trencament en la història de la música. Beethoven era conscient que estava fent alguna cosa que als seus contemporanis els resultaria com un crec, com un gran catacrec intel·lectual, perquè estava trencant el que era l'entorn, en aquest cas musical. Penseu que en el primer moviment hi ha 574 compassos diferents, en el segon moviment hi ha 1.414 compassos diferents, i així, fins al quart moviment, en què gairebé estan fregant els 1.000 compassos. Això representava i col·loca un cor amb una sinfonia, és a dir, està representant un trencament en el que constitueix les pràctiques musicals de l'època, i avui en dia l'himne a l'alegria sabeu que forma part és l'himne de la Unió Europea. Una pel·lícula va transformar tot això en acció, en moviment. Tot el que podem explicar sobre l'himne a l'alegria, sobre aquesta 9ª Simfonia, la pel·lícula Copying Beethoven, ho reprodueix. Yes. You look like a woman. Thank you. But can you conduct? We're in trouble. God help us. Beethoven, absolutament sord, i això és rellevant en aquest context perquè el que ell fa és compondre música, dirigeix, diu, i ara la música canviarà per sempre. Com que no pot dirigir sol perquè no sent i introdueix aquesta ruptura rítmica tan forta com la que us he explicat, dirigeix amb l'ajuda, això és la ficció cinematogràfica d'aquesta noia que té el text i que el anirà reproduint a l'hora que ho farà ell. Dirigeixen conjuntament. És aquests moments que el cinema ens porten que podem reproduir un moment històric, en aquest cas en la història de la música. El cor, l'orquestra
un director, compositor sord i un públic que no sap què sentirà, amb la gran expectació que fa 10 anys que espera aquesta sinfonia. Tot això ell no ho està sentint i ha de donar el tempo als músics que ho han d'interpretar. En el fons és com un text literari sempre és una partitura i el lector sempre és el seu intèrpret. I aquí ell que l'ha composat l'està sentint en el seu cap, però no té els mecanismes per reproduir el temps, i el temps és fonamental en la música. Avançaré una mica perquè segur que tots la teniu al cap i vull reprendre aquest moment perquè veieu les reaccions de la gent. Del cor, el cor en una sinfonia, que és una novetat, i la reacció de la gent. I voldria reprendre també, perquè no tenim temps de sentir-lo tot, segurament és molt més interessant que sentir-ho una mica. Veieu, aquest és el moment culminant, però la música la narra el cinema. Fixeu-vos en aquest moment com si ell acaronés a la noia que està dirigint amb ell. Veieu la complicitat que permet el cinema a l'hora d'explicar-nos la gran generositat d'aquesta noia que col·labora amb ell perquè ell pugui veure el somni de veure representada la seva peça. Veieu les mans, que sembla que la vagin acaronant a ella, que estan fent una música que acarona l'ànima i això ho reprodueix amb imatges al cinema. La càmera en algun moment
reprèn i fa unes batudes de tot l'escenari, com si fos una mena de borratxera a la qual estem immersos quan sentim aquesta peça, que té tots aquests moments diversis que no podem sentir ara aquí, i voldré que reprenguem només el moment final. Aquí anem veient en alguns dels personatges de la pel·lícula la reacció que tenen, que és la reacció del públic, amb la sensació d'estar sentint en un moment en què la música pateix una crisi fonamental. Veieu? Aquests moviments de càmera. No són paraules, però són sentiments que ens ajuden a comprendre millor la peça, per tant tenen un sentit hermenèutic. Veieu que ara tremola, és com si estan corregint una cursa i estan arribant al final. I ara que ens acostem al final, la història de Köpping Beethoven inventa aquesta noia, però l'anècdota que ara viurem és real. No sentim res. Això és el que sent Beethoven. Això és el que ha estat sentint tota l'estona Beethoven. Res. I aquesta anècdota real és que una solista es va aixecar, es va acostar a Beethoven, el va agafar del braç i el va girar perquè veiés la reacció. Veient el moviment, va ser ell capaç de sentir els aplaudiments i per tant de veure la reacció a tot això que dins del seu cap ha estat en aquest silenci absolut que ara el cinema ens ha reproduït. Aquest home està tan cansat com Beethoven, diríem, ha sentit una cosa tan absolutament extraordinària i a més en aquell moment en què allò era pur directe perquè no hi havia possibilitat de reproduir-ho, és a dir, la música tenia un component efímer, o la reproduïes en el teu cap amb la partitura o allò es perdia perquè ja no hi havia mitjans d'enregistrar-ho. Disculpeu-me l'excursus, però em semblava que era una manera bastant contundent de poder respondre al fet de si la paraula havia o no havia de ser sobirana. Amb aquesta amplificació dels recursos audiovisuals s'han explicat moltíssimes més coses de les que es podrien trobar amb un discurs només lingüístic i pensant en una aula respecte d'aquesta peça. Però això ha passat en totes les disciplines. En el món medieval, per exemple, un tapís com el tapís de Bayeux explica la conquesta d'Anglaterra, i per tant en aquest sentit és un tapís que el que explica són els fets que van comportar també un canvi històric per a Anglaterra, però és un tapís que està en una sala capitular. El fet que aquest tapís es trobi a YouTube animat, l'animació del tapís reprodueix la història de la conquesta del 1066 del Guillem de Hastings com si fos un còmic, com si fos una historieta. No la poso perquè ara ja anirem a tota velocitat, he donat el temps a Beethoven i ara li prendré a tota la resta, però veieu que això és YouTube, veieu Tapís de Bayeux, el podeu recuperar i veureu una animació que el que dona és sentit a un document, que és un tapís, que era una manera d'explicar un fet històric. L'animació l'explica amb un discurs audiovisual per als nois i noies o per qualsevol persona que ho vulgui entendre que ens acosta a la comprensió d'un fenomen històric.
L'any 2002, i per tant és un exemple juràssic, jo vaig fer servir aquest tapís de veier, com molts altres recursos que hi ha a la xarxa. Un dels debats sobre els ensenyaments digitals és cal generar materials o cal utilitzar els materials que existeixen. Evidentment, el professor sap què vol explicar i per saber què vol explicar es pot nodrir de tot un conjunt de recursos. Però l'any 2002 era l'època juràssica, fosca i medieval, mai millor dit, del món digital, diríem. I alguns que ja treballàvem en aquestes qüestions ens miràvem com si fóssim éssers d'un altre planeta. Jo vaig fer una assignatura com aquesta, Literatures romàniques medievals, amb una persona que havia estat professora meva, la Victòria Sirlot, la professora Sirlot, i vam fer-lo servir per ensenyar literatura medieval des dels documents que ni ella ni jo havíem tingut accés quan estudiàvem el document del jurament d'Estrasburg, quan estudiàvem, en què es reparteix, Carlemany es reparteix a Europa entre els seus fills, doncs tenim aquí el document del jurament. Fent un clic teníem la transcripció, fent un clic teníem la traducció, fent clic sentíem locutat en llatí, en francès antic i en alemany aquest document històric. Tot el plantejament de l'assignatura, que té 3 grans blocs com són èpica, lírica i roman, o sigui que són 3 blocs contundents, era a través d'una mena d'itinerari, com passos de Setmana Santa, en el qual els estudiants havien d'anar descobrint el que hi havia en els continguts, i fixeu-vos que hi ha unes icones, veieu primer el mapa de Hereford en el primer dels passos, i veieu que hi ha un ocell que està a aquest costat. Només quan els estudiants havien completat tota la proposta hipertextual que nosaltres els fèiem, la icona saltava del primer lloc a l'altre. Per tant, si els estudiants no havien acabat de transcórrer, si la icona no se'ls hi passava a l'altre costat, volia dir que no havien exhaurit tots els enllaços d'aquest laberint textual que nosaltres els proposàvem a través dels recursos. Llegir els trobadors sentint els trobadors és una manera d'acostar-se al que era la lectura dels trobadors, perquè trobador ve de tropos i el tropos era una composició musical i per tant és un text format de música i de paraula. Si li prenem aquesta dimensió oral estem pervertint el que era el mateix origen. Per tant, fixeu-vos com a partir dels recursos digitals érem capaços de poder ensenyar des dels mateixos documents i amplificant el seu sentit, i això ho vam fer per les novel·les de Chrétien de Troyes, per la chanson de Roland i per Tristany i Isolde, tots els documents amb els que treballàvem. La veritat era reproduir un pelegrinatge medieval i on els estudiants havien de proactivament anar exhaurint aquests continguts i fer-ho d'una manera, vaig molt de pressa, en el qual els convidàvem a expandir els nostres materials amb altres descobriments que poguessin fer a la xarxa o amb els seus propis treballs que incorporàvem a l'assignatura. Aquí, per exemple, un treball de final de carrera que va fer un estudiant meu sobre l'Atlas, el mapa mundi català, el mapa de Cresques, el mapa mundi de Cresques, es va incorporar a l'hora de parlar dels mapes medievals, doncs vam incorporar el treball d'aquest estudiant, la qual cosa, evidentment, enriqueix, però també promou l'engrescament dels estudiants que després veien que la seva feina continuava allà per als següents cursos, etc. És una manera de treballar en la qual la tecnologia era l'instrument, però no només ens servia per posar a l'abast dels estudiants la manera que nosaltres havíem tingut de concebre l'assignatura i fer-los a ells partíceps d'aquesta reconstrucció de tota la xarxa semàntica que nosaltres havíem posat al seu abast. I el primer exercici de l'assignatura era fer una arquitectura dels materials. Normalment les pàgines web tenen un exercici d'arquitectura, nosaltres no els hi posàvem, volíem que fossin ells que ho fessin, perquè era la manera d'assegurar-nos que navegaven a tot l'hipertext. René Audet, que és un professor canadenc, ha parlat de quin és el repte que tenim els professors de caràcter pedagògic per incorporar la cultura digital a l'aula, per com treballem, què vol dir treballar amb recursos digitals i de quina manera cau a sobre nostra la responsabilitat d'assumir aquest repte. Estem vivint una època de canvis, de vegades de contradiccions. Fixeu-vos només en aquesta gràfica, es veu com es feien les coses fa 15 anys i com es fan ara. Escoltar música, mirar una pel·lícula, contactar els amics, tot això es feia amb aparells diferents i ara tot es fa amb un únic aparell. Tot, absolutament tot, de dalt a baix. No llegiré l'última part, però ja la veieu vosaltres. És a dir, que tenim una
concentració perillosíssima al voltant de l'ordinador, la qual cosa vol dir que l'ordinador és un element central, però que cal utilitzar en totes aquestes direccions i per a moltes possibilitats. I el canvi no només és tecnològic, sinó que també és un canvi social o també és un canvi cultural. Aquesta doble vinyeta de veure com haguessin reaccionat uns pares amb un estudiant que porta males notes als anys 60, posant-se com uns energúmens amb el nen, i en els anys 2010 s'haurien posat com un energumen amb qui? Amb el profe, i això tots ho viviu en el dia a dia, i aquests canvis són així. Imagineu-vos ara que estem debatent, a Barcelona hi ha hagut un debat ara molt candent perquè hem tingut el Mobile World Congress i aleshores hi ha el debat sobre com s'ha d'utilitzar la tecnologia. Fa uns dies es prohibia, ara resulta que no es prohibeix l'ús del mòbil a l'aula, i abans d'ahir es va publicar aquesta notícia de que els jesuïtes eliminaven, així d'una tacada, aquests posar-se a eliminar ho van eliminar tot ja directament, assignatures, exàmens i horaris dels seus col·legis. I això és l'acabose, imagineu-vos, perquè, clar, és bastant contundent eliminar tot això d'una tacada. Jo també l'altre dia sentia una senyora, representant de la Secretaria d'Estat, del Ministeri de no sé què, de cultura o d'incultura o de com en diuen, però dient, ahora vamos a hacer una reforma, i jo ja patia, perquè pensava, bueno, cada vegada que s'ha fet una reforma s'han perdut, no un llençol a cada bugada, dotzenes senceres, perquè sempre volem portar l'ensenyament, està sotmès a les mirades dels uns i dels altres, és la cosa més mòbil, i realment fa falta una reforma segur, però vaja, estic convençuda que no està en les millors mans per ser duta a terme, però ja hi ha iniciatives com la dels jesuïtes que afectarà a 13.000 alumnes, per tant no estem parlant d'una prova pilot, diríem, 13.000 alumnes d'una tacada és bastant considerable, que han partit de la base que els seus estudiants s'avorrien, els seus estudiants anar al col·le era una sensació tediosa i per tant han desenvolupat maneres en les quals treballaven conjuntament els professors i trencaven, els nens surten al pati quan estan cansats i no surten contínuament al pati. Jo pensava, els patis ara hi ha un superàvit, als patis no. Estan treballant, és a dir, treballen d'una manera transversal i estan obrint un camí diferent per veure com es podrà treballar, treballant d'una manera pràctica, amb molts elements procedents de les tecnologies digitals i també amb molts valors clàssics i transversals a tot un conjunt de matèries. Realment, aquest còmic fet per estudiants és així, school is so boring, l'escola és un rotllo, desmotiva, l'escola no sedueix, aquesta és una samarreta d'un alumne meu que portava aquesta samarreta molt eloqüent, intento ser normal però me aburro muy pronto, perquè sempre fem fer a tothom el mateix i de la mateixa manera. Jo els dic als meus col·legues, digue'm com avalues i sabré com ensenyes, perquè moltes vegades sabent com avaluen, faig un examen tipus test sobre Bearn, vale, no necessito saber res més. Si s'ha de fer un examen tipus test sobre Bearn de Villalonga, no continuem parlant perquè m'agafarà un atac de nervis bastant aviat. La veritat és que a molta gent li costa descobrir què es pot fer amb aquestes eines, com per exemple aquesta imatge de dues dones, una està llegint i l'altra està avorridíssima sense llegir, no ha descobert que llegint s'ho pot passar bé. I l'altra és la cara, l'altre dia vaig agafar aquest tuit de la xarxa d'un nen que està veient reflectit al mirall, veieu, a la tele, la primera vegada que aquest nen veu la tele, amb una finestra d'una botiga, i veieu la cara del nen, que és com dient, què està passant? Doncs una mica aquesta cara és la que hauríem d'intentar que se'ls quedés als nostres estudiants amb el que nosaltres podem proposar-los amb recursos educatius. El tema és que els dispositius digitals són a la punta de llança, i ara us poso aquestes imatges, veieu aquest tren per de gent que llegeix el diari, i ara veieu aquesta fotografia, o aquest tuit d'una amiga meva, una professora de Bergen, en què mostra les dues escenes, i diu, estem segurs que són les xarxes socials els que ens fan ser antisocials, perquè tota aquesta gent està al costat però està sola, està aïllada, cadascú està amb el diari o amb el dispositiu digital, però en realitat té aquella doble dimensió del temps i de l'espai que estàvem dient amb la diapositiva inicial.
Hi ha moltes possibilitats per poder fer aquest viatge d'anada i tornada utilitzant la tecnologia per continuar transmetent els valors i els clàssics de sempre. En aquest cas, aquí us volia fer sentir el fragment final dels dublinesos de James Joyce, en el qual s'ha fet un viatge d'anada i tornada també al cinema. Sabeu que John Huston va adaptar el text de Joyce al cinema, i aquest vídeo ens reprodueix només la veu del Gabriel fent la reflexió final, però la veu del Gabriel en la pel·lícula de John Huston, i per tant se sent la música de fons, però no es veu res, ens ha tret la imatge. I ens ha tret la imatge perquè sentim només el text i perquè no ens distraiem amb res, fins i tot de la imatge. Això és el que feia Kierkegaard quan anava a sentir el Don Giovanni, quan es va representar a Viena. Va començar a la primera fila i cada una de les representacions que es va fer anava tirant una fila enrere, i una fila enrere, i una fila enrere, fins que va buscar una fila que tingués visibilitat nul·la perquè hi hagués una columna davant, perquè deia, així puc tancar els ulls i ara ja només veig la música. Per tant, fixeu-vos com en aquest cas un text literari com és Els dublinesos de Joyce, adaptat al cinema, i per tant adaptat vol dir, la gent diu, és molt fidel Huston, mentida, no és fidel Huston, és fidel al text perquè el text de base és Els dublinesos, però Joyce ho està explicant en una clau eròtica, de desig, i Huston s'està morint, la pel·lícula no la poder veure ni muntada, per tant ell ho està llegint amb una clau diferent de transcendència, i és normal que sigui així perquè els textos els executem nosaltres com a lectors i ens els fem nostres, i el text que ell ens ofereix amb la seva pel·lícula fa èmfasi en una sèrie de coses, introdueix fragments de text que no són a James Joyce, i en canvi en altres moments, si vas posant el marcador Huston 1, Joyce 0, però llavors tens Joyce 1, que remunta, Joyce 1-2, 1-3, 1-4, i dius, com és possible un text que funciona al voltant d'una melodia, que guanyi en el text original, que no té la possibilitat de fer sentir la melodia, i en canvi Huston, que sí que pot inundar la càmera i la pantalla de música, resol algunes coses de manera diferent, i és molt interessant veure la comparació, perquè veure la comparació ens ajuda a pensar el text de referència, el text de procedència, a pensar el text de destí i a veure les eleccions, les intervencions que s'han produït i per què. I aquesta exempció final ens treu la imatge i ens concentra novament en el text, fent aquest viatge d'anada i tornada. Al final, tots acabem llegint d'una manera en què les coses emocionants emocionen, sembla una tautologia, i aquí veiem la igualtat més radical, que és la de la mort, en què és igual que siguem blancs o negres o gais o religiosos o ateus o el que sigui, tots acabem sent això, tots acabem sent esquelets, i no sé si heu vist, si no l'heu vist us recomano que el veieu, el vídeo en què van col·locar un aparell de rajos X, i al final només veus el que hi ha al darrere, que és això, els esquelets, i d'aquesta manera és el no veure-hi per veure-hi més i per descobrir en el fons la igualtat, i per tant hem de poder fer coses que vagin en aquesta direcció. Avui en dia la lectura passa per les pantalles. Vivim en una situació de pantallocràcia, de domini de les pantalles, i la nostra vida es mou entre pantalles des d'abans de posar un peu a terra al matí fins que ens n'anem a dormir. Això significa que la lectura com a forma de plaer, que era la seva principal dimensió durant molt de temps, ara es veu amenaçada perquè les formes d'oci han crescut extraordinàriament, i per tant hi ha molta competència respecte de la lectura d'un llibre respecte d'anar a veure una pel·lícula, o anar a veure una obra de teatre o fer alguna activitat de caràcter social, perquè la lectura en el fons és una activitat que requereix un aïllament, requereix un trencament del que és la nostra vida accelerada, vertiginosa, de connexió, i per tant hem de trobar fórmules de fer social la lectura, de socialitzar la lectura, i se n'estan trobant, n'hi ha moltes, i és interessant veure com moltes d'aquestes fórmules passen per un discurs audiovisual que ens ajuda justament a redimensionar i amplificar moltes vegades el discurs de base del text literari. Tot i així ens trobem en un context en el qual la indústria de la literatura ha estat la indústria del llibre, i això ens produeix una confusió d'entrada que no és gens baladí i que no la podem obviar, perquè hem de decidir si estem en el negoci de l'embotellat o estem en el negoci del vi. La indústria editorial ha de decidir si està en el negoci de l'embotellat o està en el negoci del vi. Si la indústria editorial està en el negoci de l'embotellat, fa uns objectes que es diuen llibres i que poden contenir coses
irrellevants, que no aportin res. Si estem al negoci del vi, estem al negoci dels continguts. I la literatura què és? El format o és el contingut? Jo soc profe de literatura i jo ensenyo els continguts. Si ensenyo Shakespeare, m'és igual trobar Shakespeare en un llibre, dalt d'una obra de teatre, veient-ho en una pel·lícula, llegint-lo al Facebook o seguint-lo al Twitter, com el segueixo. És Shakespeare, sempre. Per tant, aquest ha estat un dels obstacles que també han ajudat i aleshores a confondre encara més la irrupció del món digital com si fos una política de ceci, tu eras cela, que tornem a Victor Hugo. Això no acabarà amb allò, si el que hem de mantenir és el contingut, que el contingut trobarà diversos suports per anar evolucionant. El que sí que passa és que el temps de la lectura es veu molt abassegat per aquesta vida contemporània. L'altre dia vaig trobar aquest model de llibreria de format Pac-Man que estava col·locat estratègicament per menjar-se la televisió. No sé, és una imatge que és un desig, que una llibreria pugui menjar-se una televisió. I al mateix temps, Ot el Bruixot, de Picanyol, ens posa aquesta tira en la qual el bruixot està intentant llegir, sona el telèfon, tapa amb el seu barret el telèfon i llavors el torna a posar, clar, ell és mag i ja se l'ha cruspit el telèfon, però sabem com són els avatars de la vida moderna en què les interrupcions constants ens porten a allunyar-nos de la lectura i això és un repte més que encara hem de superar. Roger Fiedler ha parlat que estem vivint un moment de mediamorfosi, no de metamorfosi, perquè el canvi no és només un canvi en la forma, sinó un canvi en els mitjans. Internet, el concepte digital, transforma la totalitat dels mitjans. No que acabi o no acabi amb els uns o amb els altres, obliga a resituar-se, obliga a repensar allò que fem. I es deia, internet acabarà amb la tele o internet acabarà amb la ràdio. No, ara hi ha tele per internet i hi ha ràdio per internet. És a dir, és un mitjà transversal i ell això ho anomena mediamorfosi i ens limita les passes perquè sapiguem cap a on hem d'anar. Simplement ell defineix un estadi inicial de coevolució, apareix un nou mitjà i de moment no afecta a la resta de mitjans. La fase de metamorfosi és que el mitjà ha anat creixent i aleshores es comença a fixar amb els altres mitjans i adopta progressivament codis de mitjans anteriors. Primer imita, tots treballem per imitació i després innova, el nou mitjà. Es propaga a partir del moment en què el nou mitjà, a partir d'imitar i innovar, va guanyant adeptes i va generant un nou codi d'ús, un nou manual d'ús, un propi codi expressiu. Després ve l'època de supervivència, el nou mitjà ja és, s'ha tret la màscara, diríem, ja és aquí i apareix com una amenaça per tota la resta, que comencen a adaptar-se per evitar la desaparició, abans no li havien fet cas i ara comencen a preparar-se, i després el nou mitjà ja esdevé gairebé imprescindible i aleshores el que es produeix és aquesta adopció retardada. L'adopció retardada és el que ens està passant a les aules amb la utilització de la tecnologia digital. I estem arribant perquè ja no hi ha, molta gent ha arribat perquè ja no hi ha més remei, diríem, que fer-ho. Recordeu que les primeres revolucions tecnològiques a l'aula va ser fer aules d'ordinadors. Que va d'ordinadors? Doncs tots unes aules d'ordinadors. I ara tothom se n'adona que això no serveix de res, tenir unes aules d'ordinadors. Potser que n'hi hagi un a cada aula, diríem, si n'hi ha un, però és que tots els estudiants ja van amb ordinadors potentíssims a les seves butxaques, com són els mòbils, per exemple, o les tablets, etc., o els ordinadors. És a dir, que fixeu-vos quina ha estat l'evolució per arribar a veure l'estat en què estem ara. Al final, és sempre una història d'una combinació. Mireu els tres exemples que dona aquesta vinyeta. Tenim tot de punts, seria el coneixement que hem d'abastar, l'experiència els va enllaçant els uns als altres i la creativitat ens permet treure'n rostres diferents, figures diferents, imatges diferents amb allò que hem d'acabar ensenyant. Doncs ens hem de moure entre aquests tres escenaris. Sabem què volem ensenyar, l'experiència ens diu com ho hem ensenyat fins ara, intentem ser creatius i busquem noves imatges perquè ens sortiran i de fet tots en dueu a terme cada dia afortunadament. Hi ha nous dispositius, hi ha noves eines, hi ha noves formes de lectura i també hi ha d'haver noves formes d'ensenyament d'aquesta lectura. Els book trailers són un dels elements que ajuden a pensar
el text que s'ha llegit, ajuden a construir un nou guió sobre aquest text, implica els estudiants en experteses i sabers diferents per agrupar, consensuar i interpretar en la forma de lectura profunda del text al qual s'està fent el book trailer per després oferir-nos un producte final. A Armeneia teniu el book trailer sobre els morts de James Joyce que va fer la meva filla, que la teniu al costat fent els clips de lectura i que des de fa uns mesos és la crítica literària amb 14 anys d'un programa infantil que es diu Clica't a Catalunya Ràdio, on ella explica com llegeix, per què llegeix i què li agrada de llegir. I d'aquesta manera els estudiants, els altres que són com ella, incorporen les seves lectures només perquè es produeix un mecanisme de transferència de plaer, de transferència de gust per la lectura, que és el que tot sovint ens costa de comunicar. La lectura sempre ens donarà més perspectiva, però no podem fer-los veure als estudiants que llegirem per aprendre més, llegirem per ser més bons, llegirem per ser més alts, tot i que la lectura sí que ens dona més perspectiva, perquè els estudiants, si acabem fidelitzant-los, és perquè pel mateix que llegim nosaltres, llegim per plaer, llegim perquè ens agrada llegir, i si no aconseguim això, llegir per ser més bons és mentida. Quan tu llegeixes la Lolita de Nabokov no aprens coses positives sobre l'espècie humana, diríem, t'acares al personatge d'un pederasta, i en canvi no és una bona obra d'art, home, naturalment que ho és. Per tant, a vegades el bonisme en el qual situem l'escenari de la lectura, en la lectura podem trobar tot el bo i tot el dolent, podem descobrir el millor de l'ànima humana i també el pitjor, però la lectura, si ens proporciona aquesta dosi de saber, serà la manera de poder enganxar els estudiants. La veritat és que això passa, afortunadament, a l'Institut La Melba, per exemple, que ha estat duent a terme una lectura del mecanoscrit del Segon Origen, que és una lectura obligatòria, però que en canvi el fet de fer-la a Twitter, en què els estudiants anaven piulant fragments de Pedrolo, doncs anaven ells expandint. Jo aquí us he posat una captura de pantalla d'un moment en què diu quan l'alba i el dia que es probablement haurà després de l'atac ovni s'assembla molt a aquest de l'ocell de la revolta. Què estan fent? Estan llegint un text i l'estan comparant amb els textos que ells coneixen. I això és positiu que passi naturalment, perquè l'estan inserint en el seu bagatge lector, l'estan connectant amb coses que els agraden. I per tant, la lectura obligatòria es fa lectura vivencial perquè la incorporen i proactiva perquè ho estan compartint a la xarxa. I és interessant com alguns comparteixen frases, cites, que només poden ocupar 140 caràcters, però d'altres fan fotografies del llibre que estan llegint i es veu quines coses tenen subratllades, o els altres diuen, ui, com Adam i Eva, qui seran aquests Adam i Eva? I posen quadres d'Adam i Eva veient com Adam i Eva han estat reproduïts al llarg de la història. Tinc aquí davant l'Auret i el Francesc, que són d'aquest institut, amb una rúbrica absolutament pensada, que els estudiants saben què fan, com ho fan, i s'ho fan a qualsevol hora del dia i de la nit. Jo soc una au nocturna i em sorprèn quan segueixo a l'Institut aquest valencià de la Melba, perquè una vegada els hi vaig fer una classe i van estar molt emocionats quan a l'acabar la conferència vaig buscar-los a Twitter, així davant d'ells, i els vaig fer que els seguia. Jo amb 10.000 seguidors els seguia, llavors es van posar tots molt contents i aplaudien. I aleshores jo que els segueixo, a vegades em trobo que a la nit estan piulant aquestes coses i ho estan fent fora d'hores, no ja lectives, sinó d'hores, vaja, que no són. I llavors això dona que a vegades els hackers fan coses com la que va passar a Los Angeles la setmana passada, en què enmig d'un embús monumental un hacker va hackejar els sistemes de la policia i els va donar aquest missatge als conductors. Read a fucking book. O sigui, ja que estan aquí tots aturats, donem un missatge. En lloc de surtin per la sortida 23, si estaven a l'autopista, no, llegeixin un llibre. Que un hacker faci això és com emocionant, no? Hackers, lectors que també donen aquests missatges. Com ho podem fer això? Des de Facebook, des de Twitter, ho podem fer des de moltes eines. Els maptails que permeten crear històries basades en la geolocalització, les rutes literàries, aquí us poso algunes de les que vam fer en ocasió dels centenaris de Sales, Calders i Tísner, que els estudiants des de les aules treballen. Aquesta ruta literària sobre Estellers, per exemple, a València o a Barcelona. Hi ha moltes maneres de poder treballar perquè els estudiants les troben, perquè ells fan servir aquests recursos per estudiar. Per exemple, el WhatsApp,
al Hangout, a l'Snapchat. Tot això els hi serveix a ells per quan estan d'exàmens. Aquest és l'escriptori de la meva filla. Un ordinador, tots els papers, l'altre ordinador ple de pòstits, com si fos ja una pantalla. El mòbil, que no hi és perquè el portava ell a la mà quan jo vaig fer la foto. Però ells estan contínuament connectats quan fan exàmens, quan es volen comunicar. I de què parlen? De mates, i de castellà, i de català, i d'anglès, i de tot. Per tant, fixeu-vos que és aquesta dimensió del digital que ells ja porten incorporada i que aleshores nosaltres hem de saber també com li traiem el benefici per portar-lo a les nostres matèries. Hi ha un grup, per exemple, d'un centre a Barcelona que també durant l'any Sales Calders-Tisner van treballar molt amb els videolits que nosaltres havíem posat en el portal i llavors ells feien homenatges a Pere Calders on els propis estudiants realitzaven un videoreportatge de com van fer aquest projecte Pere Calders, una mirada oberta al món. Però com que també fan l'assignatura de literatura universal i treballaven en clàssics, em van venir a sentir una conferència que jo vaig fer sobre el Dràcula de Bram Stoker, fent una comparativa en diverses versions de la història del cinema, i després em van penjar al Twitter, també em van fer l'enllaç, el documental sobre Dràcula, amb aquest avís, que hi ha spoiler, que ara tot el que s'explicarà, si no heu llegit la novel·la, atenció. I és un documental brutal en el qual ells han anat resseguint, han anat buscant informació, han anat sabent quines són les versions, què s'hi posa, què s'hi treu, i tot partint de la lectura d'un clàssic com el Dràcula de Bram Stoker. És a dir, que quan ells són partíceps d'aquest aprenentatge actiu, estan molt més sensibilitzats per valorar positivament el material de base amb el qual estan treballant, en aquest cas la literatura. Jo practico la maièutica 2.0, la maièutica socràtica, d'ajudar a néixer, diríem, les idees, en la dimensió 2.0, perquè els usuaris s'acaben modelant les tecnologies. Les tecnologies són eines i nosaltres ens les fem nostres. Per tant, ara hi ha aquests nous espais docents, nosaltres hem d'utilitzar aquestes noves eines. Però com fer-ho? Fent-ho. A mi em diuen, com ensenyes a llegir? Llegint. Jo els llegeixo, començo, fills, descendència nova de l'antic Catmos, que això és l'obertura de l'Èdip Rei, i tots es queden dient, aquesta està fatal. No, després ho anem obrint. Què vol dir fills? Perquè si diu fills, qui és ell? És el pare? O descendència nova? Per què noves? A l'antic Catmos, qui és Catmos? Busquem qui és Catmos, veiem quin context estem. És a dir, involucrar-los, jo només sé fer-ho fent el que jo faig, ensenyar a llegir llegint. Doncs moltes vegades amb aquestes metodologies és la tècnica que en diuen els projectes d'acció multidisciplinar en la que no has d'estudiar un cas, has de ser el cas. I passar a aquesta dimensió del fer dona uns resultats acadèmics espectaculars. Sobretot perquè, com diu Mitchell, la etopia seria aquesta revolució digital que consisteix en una nova relació entre les persones i la informació. I això és el que necessitem fer a cada moment per viure la vida que ens ha tocat viure, que és aquesta vida digital. L'internet, al final, no és res més que una manera de connectar les persones. Veieu aquí la campanya que va fer la biblioteca pública de Milwaukee, de Put your face in a book. En lloc de Facebook feia missatges així, Put your face in a book, o en lloc de YouTube, You could be reading, o llavors 140 caràcters al Twitter, prova amb milions, prova amb milions de caràcters. També les biblioteques públiques que ho intenten oferir als seus continguts. La Biblioteca Pública de Nova York, per exemple, va fer un treball com una gincama amb QRs per dins de les seves sales de lectura en què els lectors anaven descobrint, i això són maneres, primera, que visitin físicament segons quins espais i després per poder treballar els continguts. Us he de dir que la feina que es va fer aquesta setmana a València, l'he llegida avui, la vaig seguir a Twitter, però el grup de professors, l'Olga, el Vicent Ferrer, la Maite Buscà, que van portar tots els seus alumnes per València amb els codis QR i el ressò que ha tingut i l'experiència, com la van viure els mateixos estudiants, doncs són maneres que ens ensenyen que el camí és aquest. Ja no podem viure en un món d'indigència digital. Hi havia molta gent que continuava sent indigent digital i gent que es presumia de ser indigent digital. Jo aquí us he portat un tuit que he tapat perquè no vull destruir la reputació pública d'aquesta persona, avui em sento benèvola i l'he coberta, la seva identitat, però imagineu-vos una persona que és una professora universitària
en què respon, l'altre dia ho vaig veure per casualitat, a la Policia Nacional, que dona un consell dient si una app enviara DMs a todos tus contactos desde tu perfil, cambia contraseña, revoca la app que has autorizado en la configuración de cuenta. Resposta de la gran professora digital. Policia, què és DM? A partir d'aquí ja tanquem la paradeta. Una professora que teòricament és molt digital i que li pregunta a la policia què és un DM, que és un missatge directe, que és com la base de la vida a Twitter. Doncs també és veritat que hi ha molts exercicis d'impostura digital. També hi ha molta gent que dona classes de com es pot ensenyar a Twitter i quan abans Twitter ensenyava el moment en què t'havies registrat 3 dies abans de fer determinades xerrades. Vull dir que tampoc us donguin gat per llebre perquè hi ha de tot en la vinya del senyor i moltes vegades també caiem en aquestes impostures. També és veritat que molta gent ho prohibeix perquè no ho coneix. I fixeu-vos, no entenc Facebook, no entenc Twitter, jo soc el profe, jo prohibeixo. I prohibir les xarxes socials o prohibir aquestes eines és donar un missatge molt contradictori als joves. No els hem d'ensenyar a donar unes eines que els ajudin a anar pel món, doncs el primer que hem de fer és utilitzar aquestes eines perquè les coneguin en profunditat, perquè ells també creuen que ho saben tot, perquè les saben fer funcionar i en realitat no saben tots els reversos que també de vegades té l'utilització de la tecnologia. I això em va passar amb una estudiant meva, us poso aquest missatge que vaig rebre a través de Facebook, em deia: hola, som una alumna teva dels cursos de TIC i literatura a Manacor, me va sorprendre molt positivament el que vaig aprendre amb tu, la relació de clàssics, noves tecnologies, book trailers, bla, bla, bla. I diu, ara la meva directiva m'obliga a suspendre el grup tancat de Facebook on presentàvem els treballs i els comentaven. Ella és una professora de literatura castellana. Intentar passar d'actriu de cinema mut a parlar una miqueta davant de les càmeres és dur i trist, una abraçada des de l'illa de la calma. Ell havia aconseguit motivar els seus estudiants i que fessin coses. I això ho feien en un grup tancat de Facebook i la directiva li va obligar a tancar-lo. Diu, ara que els he motivat, ara que els tinc actius, ara la meva directiva em prohibeix continuar fent ús d'aquestes eines. A vegades la incomprensió és per desídia i és per mandra i és a partir d'activitats que generen aquesta adhesió dels públics que hem d'intentar moure'ns endavant. Jo sempre dic aquestes bromes del keep calm, speak catalan, totes aquestes reversions dels consells que es van donar a Anglaterra en la Segona Guerra Mundial. Jo dic don't keep calm and carry on, continuem, no ens parem i continuem. I això, sobretot, entusiasmem-nos per les coses i fem-les, fem fer coses i sent nosaltres primers qui les tirem endavant. Acabaré amb aquest exercici de Martin Scorsese. He començat amb el cinema i acabaré amb el cinema. En aquest cas, un cinema fet amb iPad, gravat amb iPad. You can't do your work according to other people's values. I'm not talking about also following your dream either. I never liked the inspirational value of that phrase. Dreaming is a way of trivializing the process, the obsession that carries you through the failure as well as the successes, which could be harder to get through. I mean, if you're dreaming, you're sleeping, and it's important and imperative to always be awake to your feelings, your possibilities, your ambitions. Cut. I like that. But you also know this, for your work, for your passion, every day is a rededication. Painters, dancers, actors, writers, filmmakers. It's the same for all of you, all of us. Every step is a first step. Every brushstroke is a test. Every scene is a lesson. Every shot is a school. So let the learning continue. Aquest vídeo que va fer Martin Scorsese després de graduar-se a la universitat, ell era cineasta sense formació i va decidir completar la seva formació i apuntar-se a la New York School of Arts i va ser escollit com a representant dels graduats per fer el discurs, no sé, a tots els profes i a tothom, imagineu-vos. Va fer aquest petit vídeo en el seu discurs amb un iPad. Va pensar com faria ell ara fer cinema, en aquest cas amb una tecnologia com la de l'iPad. I em sembla que és una bona manera d'acabar reivindicant aquest aprenentatge que no s'acaba. Les paraules d'Scorsese, cada pas és un primer pas, cada qüestió que anirem fent és un
un test, cada escena és una lliçó i cada shot, cada filmació és una escola. Per tant, deixem que continuï l'aprenentatge. Nosaltres, com a profes, no hem de deixar mai d'aprendre per, si és possible, aconseguir poder ensenyar una mica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura, per a aquesta exposició tan enriquidora, tan entretinguda i per a aquest recorregut a través de tota la màgia i la quantitat de noves aportacions que s'ha arribat amb l'era digital. Tenim ara molta fam tot, ja ho sé, però també tenim uns minutets per a poder compartir el gran cabal de suggeriments i de preguntes que potser us ha fet aquesta exposició. Estan cansadíssims. No? Jo crec que els podem alliberar, ja estan cansadíssims. Una pregunta o dues? O està tot molt clar o tenim tots molta gana. Va, començo jo i us deixo temps per a refer-vos un poc. És cert el que has dit, Bela, jo sempre dic que aquesta revolució de les xarxes és com tu i jo que venim d'estudis de l'edat mitjana, és com el que va suposar un poc la impremta en el seu moment, una revolució impressionant. I hi ha algunes coses que encara fan una miqueta de por perquè no estan controlades, i una d'elles és el fet que hi ha tantíssima informació a l'abast ja que de vegades no saps com triar-la. I perquè tu has dit, ells ho troben, els alumnes ho troben, però com ens ho fem per a orientar-los i guiar-los en totes aquestes noves eines que troben els estudiants a la xarxa? Clar, és la clau aquesta. Vivim una situació que l'Alfons Cornella ha batejat amb un neologisme. Diu que vivim en una era de la infoxicació, que estem intoxicats d'informació, perquè és impossible digerir tota la informació que genera diàriament. Digerir-la, pair-la i incorporar-la encara ho és molt més, però justament quan hi ha molt a garballar és molt més important tenir un bon sedàs. Per això la lectura és fonamental, perquè la lectura forma el sentit crític. Què passa? Pels estudiants la idea de a dalt o a baix a la xarxa és encara rellevant perquè són deutors d'aquest món imprès que tu dius, on la cosa que està a dalt és més rellevant que la que està a baix, de l'esquerra a la dreta, que és la reproducció del nostre ordre de lectura. Clar, els estudiants no saben com accedeix la informació. En aquest moment la manera d'accedir a la informació és a través de Google. Tots fem servir un cercador a l'hora de buscar i normalment aquest cercador és Google. Abans n'hi havia més, ara ja s'ha quedat reduït pràcticament a Google. Sabem com funciona l'algoritme del Google per saber per què surt primer una cosa o una altra? Tenint en compte que les nostres cerques prèvies determinarà... La màquina aprèn amb nosaltres ensenyem a la màquina. Si tu has estat buscant informació sobre viatges a Roma, o si tu estàs accedint a aquesta recerca amb el correu obert, amb el Gmail obert, estàs ensenyant-li a la màquina el que tu fas i ella ho aprèn. Si no hi hagués transmissió de dades personals a la xarxa, no hi hauria publicitat a la xarxa. A la gent li interessa estar a la xarxa perquè és allà on hi ha la gent i és on la gent li ensenya què fa. I per això l'experiència comercial es tracta en saber què fa la gent, què vol fer la gent per justament oferir el servei que la gent vol. Però això vol dir que estàs donant informació cada moment, estàs deixant aquest rastre. I si tu consultes un vol perquè vols fer un viatge i no el compres, la següent vegada que t'hi connectis des del teu navegador aquest vol serà més car, perquè la màquina ja li ha transferit aquesta informació a l'operadora i com que sap que tu estàs planejant volar a aquest lloc, t'ho farà més car perquè tu hi vols anar. Si no neteges els historials, si no desfas el caché,
cada vegada tens un món que t'ensenya, a vegades la gent es pensa que el món és el seu timeline, perquè, o el seu timeline dic de Twitter o el seu mur de Facebook, i allà tots ens movem per seleccions, per cribes que hem fet nosaltres prèviament, però el món és molt més ample, lògicament. Els navegadors, com que es mouen a partir de les nostres cerques, per exemple, un pot pensar, Armanella, a veure com està de ben posicionat Armanella als buscadors, poso Armanella, a mi sempre me'l troba al primer lloc, perquè clar, jo hi treballo tot sovint amb Armanella, és el meu portal del meu grup de recerca. Llavors això m'ha de fer creure que està molt ben posicionat. No, és que les meves màquines saben que jo aniré directament a Armanella o al portal de les lletres catalanes perquè és on jo hi treballo. I en canvi si me'n vaig amb un altre ordinador potser no hi anirà tan de pressa perquè no hi hauré anat encara cap vegada. Us hi fixeu? Per tant, la informació no sabem com arriba, és a dir, hi ha uns algoritmes que fan que surti més a dalt o més a baix. Els alumnes, feu un treball, exemple del curs de la meva filla fa un temps, sobre Verdi. Heu d'escriure un text. Llavors el profe diu, mira que sóc llest, perquè els faig escriure, perquè clar, com que ara copien i enganxen, fan els deures i en realitat els deures no han passat per ells, perquè no hi ha hagut una activitat. I ell diu, no, jo sóc molt llest i els faig escriure. Llavors què els fa escriure? Un text d'una plana, 20 línies sobre Verdi. I què fan els nens? Entren Verdi. Normalment la Viquipèdia és una entrada que com que està sent vista per moltes persones normalment serà la primera que els hi posin. Però si ells pensen 20 línies, llegiran les 20 primeres línies i les copiaran tal qual. I llavors penses, bueno, a veure, jo això li vaig fer, dic, aviam, has fet els deures? No has fet res de deures. A veure, tu estàs veient Verdi, però si mira quantes pàgines té, si l'haguéssim d'imprimir l'entrada de la Viquipèdia, mira quantes pàgines serien. Si tu només has copiat les 20 primeres línies, no has arribat a dir res encara de la vida de Verdi. Ho has de llegir tot, has de decidir quina informació és de caràcter biogràfic, quina és més rellevant, quina pots obviar, quina amplifica. Si està parlant de música, no aniràs, veus que hi ha un enllaç, no aniràs a sentir això, el Nabucco, perquè no sé què vol dir l'esclavatge i l'escena dels esclaus, no faràs alguna cosa que quan parlis de Verdi sàpigues mínimament què has dit. Clar, ara això ho poden fer d'una manera més amplificada. Abans què feien? Anaven a l'enciclopèdia i clavaven el que trobaven a l'enciclopèdia. Llavors és molt important ajudar-los a formar en el sentit crític perquè comparin, mirin diverses webs per saber-ne la fiabilitat, que vegin si hi ha bibliografia, si no n'hi ha, si és d'una institució acadèmica, si no, si és d'un particular, que sàpiguen llegir les adreces, que vegin si hi ha anuncis incorporats o no n'hi ha, que tu els donguis les eines perquè ells siguin capaços de fer el que fem nosaltres, que és decidir la credibilitat que té una determinada notícia quan la llegim. Els diaris estan plens d'exemples d'això. Tu llegeixes la mateixa notícia amb 3 diaris de 3 ideologies diferents i sembla que la notícia sigui diferent. I els seus lectors llegeixen i donen confiança en aquella notícia. Aleshores és molt important formar en la lectura, perquè formar en la lectura és formar en el sentit crític, que els ajudarà a garballar i a separar el gra de la palla. Per això jo crec que totes les polítiques dirigides a fomentar la lectura és positiu per tota aquesta vida digital. No, en lloc de segrestar la literatura com si fos una cosa absolutament al marge, al contrari, és allò on es produeix un aprenentatge que va molt més enllà, que és absolutament transversal i que en aquest moment és especialment indicat que dominin. Perquè clar, l'enciclopèdia tenia els controls de fiabilitat en el qual, però també era un ensenyament tancat, en el sentit que no es podia enriquir, es podia millorar. Ara això passa a les enciclopèdies que trobem, com la Viquipèdia a la xarxa, però això també està sotmesa a que hi pugui haver errors, i aquí és on la lectura et detecta i et dona la possibilitat de corregir-ho. Per tant, és que des de tots els punts de vista jo només li veig avantatges. No soc molt objectiva, també, però... Bé, doncs crec que ja acabem. Hem tingut prou. Ara, si algú vol comentar alguna cosa, en Laura tenim temps de fer-ho en el dinar. I bé, donem per acabada aquesta tercera ponència del simposi i jo no sé si hem de fer ara una cloenda. Perdó, jo ja marxo.
molt breument, no vos farem patir més, simplement volíem agrair-vos la presència en aquest segon simposi de l'ensenyament de la literatura. Estem molt satisfetes, molt contentes per la participació i sobretot per les idees que s'han anat treballant i debatent i compartint al llarg d'aquesta jornada i mitja, que jo trobo que ha sigut molt intensa i molt enriquidora per a tots, i comentar-vos que la setmana pròxima redactarem un decàleg, això que ens agrada tant a nosaltres, en 10 sempre, un decàleg amb les conclusions d'aquest simposi, que jo trobo que han estat molt clares, perquè hi ha hagut un missatge transversal en què hem insistit tots, també en la ponència de la clausura, el plaer de la lectura, l'experiència, fer, atrevir-nos a fer. I per tant, aquest decàleg l'enviarem als mitjans de comunicació, a la conselleria, a veure si en tenim... De què rius, Dèlia? A veure si en tenim ressò. Dir-vos que això no s'acaba així, de fet ara farem una ponència més, no vos importarà, veritat. No s'acaba així perquè tenim una web preciosa on hi ha els fòrums de debat, hi ha els espais per a enviar textos i per a consultar textos, és a dir, volem que això esdevinga un rebost de materials, de recursos, de tots aquests recursos que ens han estat mostrant, per exemple, els tallers d'avui, i animar-vos a participar, a preguntar, a entrar, a continuar piulant, és a dir, a continuar amb el futur. I res més, ara vos posem un inventari de records, de fotos. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que vàrem menjar-nos el món tu i jo. Avui necessite posar punt i a part, vull fer inventari de totes les coses que m'has regalat i que em són impossibles de guardar al fons d'un calaix. Un sobre blau, milions de missatges de text, un e-mail que guarde a consciència com un amulet, un punt de llibre, milers de cançons amb la teua empremta dactilar, un clauer que té forma de sargantana, un tiquet de l'últim peatge abans de Sabadell, un paquet bomba que no va esclatar i conserva en algun lloc segur. Encara n'hi ha més, tinc una targeta de Can Rectoret, un llarg poema regal de Nadal, mitja dotzena de fotos penjades al Facebook i un pòster de Muse rebregat, una entrada de cine i aquests texans, 3 nits a l'Escala, el viatge a París, i cada ciutat que incendiarem són tants els records que ja m'he descomptat.